la CUP, senyora Gibert. Sí, nosaltres no votarem favorablement, però d'una manera tranquil·la, com si diguéssim, perquè entenem doncs, que segurament hi ha una bona intenció darrere, no? Però simplement quatre punts. Pretendre que una taula de deliberació i de treball és un posicionament, diguéssim, d'àrbitre, no? I del mig, i de dir, ostres, que no us poseu d'acord, fa molts plens que us esteu discutint i a més, és un posicionament polític ja. O sigui, agafar aquesta postura en tot aquest debat és un posicionament, per tant, no s'hi val. L'altra cosa és que nosaltres creiem que el debat en seu plenària és perfectament vàlid, està perfectament ponderat i diguéssim que respon una mica als interessos, no respon una mica, no, als interessos, diguéssim, i als fets programàtics que ha votat, que han votat els ciutadans. No tots els ciutadans, sinó els ciutadans que han votat, però sí, els que han votat doncs els reprodueix de forma fidedigna. Nosaltres pensem que intentar crear una taula de forma artificiosa per arribar a consensos pragmàtics, per tant, haver de diluir el discurs, és una cosa que no ens afavoreix a nivell de ciutat i, a més, a nosaltres no ens pertoca, és una cosa que no podem fer. Nosaltres som representants d'uns programes i d'uns postulats i d'unes ideologies i, per tant, d'uns posicionaments també i d'unes estratègies pel que fa a la implementació de la salut i de com ha de ser el sistema sanitari en general al nostre país. Per tant, per molt que la problemàtica, diguéssim, o són qüestions molt, molt, molt concretes, l'ordenança del cannabis, en què ens podem posar d'acord, o parlar de temes tan grans i tan genèrics, i tan polítics i tan de calat, és una mica perdre el temps. Ho dic des de la creença absoluta, que la deliberació del treball és important, però també des d'una mica de desafecció de les taules i comissions de treball que tenim i que hi anem a totes i que no tothom va a totes i que a vegades s'espaien doncs, el temps i acaben perdent una mica el rumb. I em sap greu, però això doncs, també ho haig de dir. I finalment, l'últim punt és que pensem, com ha expressat també la Roser, que falten els agents més importants, que són els que, diguéssim, d'alguna forma estan autoritzats per parlar, sí, amb dades objectives i no només amb model polític del que tenim davant, que és una cosa que ja s'està fent d'ofici des de l'Ajuntament i que, per tant, doncs, tampoc en aquest sentit donem suport a les esmenes perquè és una cosa que entenem que ja s'està fent, per tant, tampoc cal posar-la, mocionar-la així. Així, doncs, votarem en sentit contrari a la moció i ens abstindrem a les esmenes. Gràcies. Gràcies.